Hi ha més suport per part de les administracions, però no suficient. El futbol femení a les Terres de l'Ebre ha adquirit més rellevància, tot i que encara queda molt camí per recórrer. El club de futbol femení Tortosa Ebre compta amb 60 jugadores i 4 equips, un sub-12, un de futbol 7, futbol 11 i futbol sala. Des del club apunten que fa falta més jugadores per equip i reforçar la base per assegurar el futur. Nosaltres al futbol 11, que han d'anar 15 o 16 cada partit, necessitem més de 20 fitxes. 3 s'han lesionat, 2 han tingut exàmens. És molt just, el número. A nosaltres ens costa moltíssim mantindre els 4 equips. I clar, estem lluitant molt per a poder tindre'ls, perquè és una cosa que quasi no té ningú. Som un dels 4-5 únics clubs de Catalunya que són femenins i costa moltíssim. Després, les institucions, ara últimament, els dos últims anys, la veritat és que s'estan volcant molt en el futbol femení, ens estan donant moltes ajudes econòmiques, que és el que necessitem, perquè nosaltres estem pagant una barbaritat per a poder jugar. Però el futur jo el veig molt que tirarà molt endavant, perquè el tabú és que estem parlant de que el futbol femení, el futbol és d'homes, no. El futbol femení se disfruta molt i jo com a entrenador he viscut futbol d'homes i futbol de dones i he sortit en guany molt. Bueno, a veure, l'experiència ha sigut gratificant 100% els 2 anys que he estat en elles. En els darrers anys s'han organitzat jornades de formació futbolística per potenciar que les xiquetes el coneguin, però també que continuen a la pràctica del futbol més enllà de la categoria cadet. En aquest punt, des dels clubs, fan una crida a les famílies per ajudar a normalitzar l'esport entre les noies.